El gall i la gallina. Gall. Gallina. Pinso. Galliner. Picar a terra. Ponedora. Ous. Incubadora. Pollets. Recollir els ous. Triar els ous. Ouera. Parts del gall i la gallina. Plomes. Cua. Pota. Bec. Cresta. Gargamella. I ara repetiu amb mi. Gall. Gallina. Pinso. Galliner. Picar a terra. Ponedora. Ous. Incubadora. Pollets. Recollir els ous. Triar els ous. Ouera. Parts del gall i la gallina. Plomes. Cua. Pota. Bec. Cresta. Gargamella.